És a dir, doncs, que el rei Moro a don Jaume donà pel cul. Tracti de parlar gandul del seu rei amb més decor. Toquem un tema històric i de febleses humanes. Vam a demanar que li busqués una cosa arregladeta de preu. Tot seguit va començar a inflamar-se-li un colló. I tu, què has entès? Una marranada. Bonja borbònica! No volem els borbons! Per què el tracta així? És que és d'Esquerra Republicana. Llavors em vaig cagar amb tots els tronos. I amb tanta majestat porteu la fava com la corona al cap porteu de rei. Perquè no ens passen l'estona tocant-nos allò que no sona, allò que no sona, allò que no sona. Sé que usted es el empresario de este gatito. Es el cuchillo de benestar social. Te quedarás ciego de tan desgast de matèria. En el mateix moment que jo mirava, tota nua, s'estava buscant puces. Com em va haver fet 4 postures, em va engrescar i li vaig donar una vaina. T'imagines portar un príncep sempre viu? No digui aquestes coses. Tothom sap ja fa estona que tinc ben podrida la zona. Això és moralment inacceptable i artísticament incorrecte, però políticament rentable. Ciutadans, ja sóc aquí. Hòstia, s'ha desmaiat. Però, esclar, faig pitarra perquè és cultura catalana. Va conèixer aquella del monòleg amb la calavera? Cardar o no cardar, aquesta és la qüestió. Per entremig d'espessos pèls de cony. Pèls de cony? Això no pot ser. No ho sé, hauria de rellegir l'estatut. Repetí-la, Schwarzenegger. Ella és la culpable de tot. Ella! Reverenda madre! Pensi que la riquesa interior és molt important. Ah, sí? Pues la meva riquesa és tota exterior. Ai, no puc. ¡Hala! Rey a hacer la mano. Me llaman la mariquita, soy una chica muy rica. Si alguien me necesita. Que no ens passen l'estona tocant-nos allò que no sona, allò que no sona, allò que no sona. Per 4 dies que hem de viure, val més que un pa i riu.